Sabeu qui sóc? Molt bé, sí senyor, sóc la castanyera i ara, a la tardor, me'n vaig al bosc a collir castanyes. Em poso la faldilla, em poso la camisa, em poso les sabates que em fan cloc-cloc. Ah! Que sabeu la meva cançó? A veure! Ara em posaré el boca-a-boca, agafaré el cistell i el meu bastó de caminar. I el meu bastó? On és el meu bastó? Bastó! M'ajudeu a buscar-lo? Vinga, tots junts! Bastó! Res, que no vol venir. A veure, qui tinc per aquí? Bé, una escombra. Si fa o no fa, s'assembla el bastó. Me l'enduré al bosc, com si fos un bastó. Vinga, que marxem cap al bosc. Patrip, patrap. Eps, tots junts. Patrip, patrap. Patrip, patrap. Patrip, patrap. Quin bosc més bonic! M'agrada el bosc, tan verd clar, tan verd fosc, amb els arbres tan alts i amb tantes fulles i amb els violets, tantes mosques i mosquits. Ui, què m'ha picat? Què hi tinc al nas? Se m'ha sortit el nas. Quin puto el nas! És una berruga al nas? Tinc una berruga al nas? Nens i nenes, tinc una berruga al nas? Tinc una berruga al nas! No, és que m'ha picat el mosquit tigre! Ei, castanyera, no passa res, i només és una picadeta de no res. Tu tranquis, li has de deneirar, no t'amoïnis pas.
Ui, quin bolet tan formós que tinc aquí. I que bo que està la malla julivert. Què dius, castanyera? El cistell. Vigila, castanyera, que sóc una manita faloides i et puc fer molt mal. Aparta, no em toquis. Res, el cistell. Mira que ets cabuda. Però no em sents que et dic que sóc verinós. Res, ni tinc mania jo. El cistell. Seràs tonta. Prova'm una mica i ja veuràs. Però una mica. Et faré una mossegadeta dolça a l'orelleta. Ves amb compte i no em facis mal. Quines ganes de tirar-me pets. Mare meva, quines ganes de tirar-me pets. Quines ganes de tirar-me pets. Ai, quin mal de panxa. Ei, tu, bruixa! Qui? Jo? Bruixa, jo? No! Sí, que ets una bruixa. Portes una escombra i tens una berruga al nas. I fas pudor. No ho soc pas jo de bruixa. Mira, si fos una bruixa no tindria el cabell tan suau i bonic que tinc. Mira com me'l pentino. Ho veus? Igual que la cançó. No i no. Vaig conèixer un gripau blau, babau. Els creia ser, però de veritat, res més que un príncep encantat. Mira, ja tens fins i tot un gripau al cistell. Clar que ets una bruixa. Una bruixa. Ei, tu! Gripau! Què fas dins el meu cistell? Sóc el gripau blau. Quac. I em vinc a ajudar. Ai, gripau blau, aquest arbre em té fregida. No pare de faltar-nos respecte. M'insulta. Em diu bruixa i se'n riu de mi. Em pots ajudar a buscar castanyes i sortir d'aquest bosc tan verd clar i tan verd fosc? I tant, castanyera. Quac. Anirem al bosc encantat. Quac. I trobarem les teves castanyes. Quac. No, si no són meves. Només les busco per torrar-les i dur-les a la plaça de la ciutat. I... Oh! Quin pedaço castanya que veig! Qui, jo? Senyora bruixa, sense faltar, Que no, que jo sóc un cargol. Sí, un cargol. Apa-li, què més? Ets una castanya com un piano de gran. Al cistell. No em provoqui, senyora, que jo sóc molt mascle, No s'apropi. Vine cap aquí, castanya estimada. Que no. Vine. No hi ha més remei, no ho puc tolerar. Ay, que te como y te como, que ay, que te voy a comer. Esa carita tan bonita, parece un terrón de miel, Ay, que te como y te como, que ay, que te voy a comer. Esa boquita tan chiquita, que me parece de crepé, Ay, que te como y te como, que ay, que te voy a comer. Estoy tan enamorado de tu manera de ser. Ay, que te como, que ay, que te voy a comer.
que hay que te voy a mirar. Esos ojitos donde miro son dos espejos de la mar, son dos espejos de la mar. Y que te miro, que hay que te voy a mirar. Tu belleza tan divina que no se puede pedir más, que no se puede pedir más. Y que te miro, que hay que te voy a mirar. Estoy tan enamorado de tu manera de ser. Ay, que te como, que hay que te voy a comer. Anem, castanyera. Uac, que aquest tio és una castanya amb banyes. Uac, molt perillosa. Uac, anem. Uac. Tens raó, Gripau. A partir d'ara els hi preguntarem si són castanyes o cargols amb banyes. I tu qui ets? Una castanya o un cargol amb banyes? Una castanya al cistell. Ja veieu, nens, lo perillós que és el meu ofici. Tot el dia al bosc, verd clar i verd fosc, recollint castanyes guerreres. Ai, quina vida, ai. Thank you.